L'alcalde Xavier Trias ha insistit aquest dimarts en l'impuls en polítiques socials en una conferència pronunciada al Círculo Ecuestre. L'Ajuntament de Barcelona ha incrementat un 15,5% les partides municipals en matèria social per tal de pal·liar els efectes de la crisi als barris de la ciutat. No hi haurà progrés econòmic si no hi ha progrés social. Creure's que hi pot haver progrés econòmic sense progrés social, això no va, això acaba molt malament. Les dues coses han d'anar de la mà. Tots els que m'han seguit saben que tinc una obsessió, que és la de crear un parc públic de lloguer d'habitatge assequible pels ciutadans de Barcelona. Això ho fem, ho comencem ara, amb un projecte de 2 anys i mig, però que continuarà. Això no són 2 anys i mig fer això i ja s'ha acabat, no, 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 no. Això vol dir continuar aquesta línia d'actuació, això vol dir construcció de 1.000 pisos nous amb una inversió de 100 milions d'euros. Amb un ull posat en el manteniment d'unes finances sanejades, Xavier Trias ha tornat a recalcar la voluntat de Barcelona de ser la força tractora perquè el país surti de la crisi. L'alcalde ha repassat els avantatges que té la ciutat, entre els quals hi ha les noves infraestructures ferroviàries al port de Barcelona i a l'estació de la Sagrera. Estic, i espero que passi, a punt de firmar amb el Ministeri de Foment per reorientar el projecte i assegurar l'estació de la Sagrera. I això passarà ja, jo crec, no passaran ni 2 mesos ni 3 mesos, sinó que pot passar en 15-20 dies. Xavier Trias ha reivindicat també el turisme com una de les potes més importants de l'economia barcelonina. Això sí, l'alcalde de Barcelona no ha deixat passar l'ocasió per defensar un model sostenible, que no pertorbi la convivència dels veïns, així com també ha reclamat per a la ciutat un retorn dels impostos que generen aquests visitants.